feina d'aquesta tarda us dedicarem al sexe. Sí, així, tal com va. Perquè durant aquests dies, qui més qui menys, o no el practica, o no se'n recorda, o solament de pensar que arriben les festes de Nadal ja se fica les mans al cap. Pilar Ribes, bona tarda. Bona tarda. És així, no? I els hi demana un orgasmillo de la senyorita Pepis, i no. Existeix? Bueno, ja que ho demanen, jo Perquè sempre... dic, igual si el Reis Mags allà i els diu, me pido un orgasmillo de la senyorita Pepis. És un típic dibuix del Forges. Bé, igual que el pa no pot faltar a les nostres taules, jo penso que una mica de vida sexual també. Ja fa i calla, i el que li va malament que diu, ui, jo tants torrons, tant vi, tant... Clar, anem una mica farts. Llavors, quan anem tan farts com que tota la sang baixa a la zona del melic, i ja... Però bueno, ho hem d'animar, això, Però, Pilar, ara durant aquests dies que hi ha moltes vegades que la gent, en comptes de demanar coses als Reis o al Pare Noel, el que fan són amics invisibles. Els amics invisibles... I ara aquests dies m'he assessorat una mica per a veure què comprava la gent pel regal de l'amic invisible de l'empresa o fins i tot de l'amic invisible de la família. I curiosíssim, mira, vaig preguntar a Girona, a la botigueta de la Vanessa Cano, d'aquí, que va vindre al programa, i us invito a que recupereu el vídeo aquell de fa un any, i els d'amic invisible per l'empresa. Ah, sí? Increïblement. Amic invisible, plan eròtic. Hi ha pressupostos de tots els colors, des de 3 euros, que són aquells corets que hi ha una capseta en forma de coret, i a dins hi ha com a paperets amb desitjos de fes-me això, fes-me allò, m'agradaria que... Això són 3 euros. I pressupostos de 20 euros, fins i tot 50 euros. Està molt bé, Amic invisible, la mitja són 10, més o menys. Però sí, hi ha coses molt divertides, no? I de sobte te fan l'amic invisible i te regalen una cosa que dius, i et surt la reproducció del Nacho Vidal. Home, no quedes bé al mig del sopar amb aquell trasto damunt de la taula. Hi ha moltes coses, tonejades, canviades de color... Jo crec que la crisi ha fet que hi hagi molta més directa, no? I ara és més picantona, més... Per exemple, l'èxit absolut ha sigut allò que us vam portar una vegada, l'ou japonès, el tanga. Doncs aquell ou és per als nois, perquè ho poden utilitzar ells sols o la noia pot ajudar-los a fer-los un apanyo, no? Ha triomfat absolutament, i això és pressupost, 10 euros. T'ho guardes, és rentable, el que no pots és compartir, és una marranada compartir aquestes coses, com el raspall de dents, no. Però això ha triomfat absolutament molt. L'altra cosa que també m'ha dit, les fica pel cos, hem de vigilar la temperatura a la qual l'escalfem també, però per fer recorreguts, o dibuixo aquí el teu nom, Mariví, i després vaig al teu home i l'haurem de dir que a veure. Avui és el seu aniversari del meu home, també. Sí? Avui molta gent, compleix anys, que jo conec. Ja veig. No de casualitat, com l'Amèrica, avui està que... Sí, felicitats a l'Amèrica. Les coses, doncs, són molt barates, no són tampoc molt directament explícites sexuals, perquè la gent ens seguim tallant una miqueteta en aquestes coses. Però, Pilar, estem parlant sempre del món de la parella. I què passa si un no té parella? Doncs que no pot accedir a aquest tipus de... Hi ha moltes cosetes, però una bestialitat de ventall de coses, de massatgets, d'olis, d'essències, de que segons on te'ls poses, doncs mira, altres donen calor, altres tenen feromones, els incensos, música no miraculosa, no és un CD que et posarà allò i ja... Ajuda a que quan tu tens la teva fantasia sexual i estàs amb tu mateixa on ja vulguis, doncs crear un ambient superbonic. Les veles aromàtiques, hi ha moltes... Ens oblidem de la resta. Clar, és que el principal xisme eròtic el tenim aquí dins. Però clar, ens trobem la gent que et diu, bueno, no m'ha funcionat això, no m'ha funcionat allò, digue'm què he de comprar, com si allò fos miraculós i la meva vida sexual canviarà. No, perquè si tot depengués d'això, hi hauria a Lleida moltes més professionals que ens dediquem a les teràpies d'aquestes coses que no pas botiguetes. Aquestes botiguetes ens ajuden molt. És a dir, és com la nostra farmàcia. Vagi vostè allà i, miri, compri això, tant saben més que nosaltres. Nosaltres intentem estar al dia, però aquesta gent saben que t'han de vendre i saben... Doncs jo invitaria la gent de Lleida que s'animi, que vagin a aquestes botigues i que comprin... És divertit. Ha cagat el tio. Quan no saps qui t'ho ha cagat, no, el tio, doncs tu vas allí i dius, bueno, a veure, ¿dónde me lo pongo, no? On lo coloco. Sí, on el fico. T'has vist ara en aquests dies, en els darrers mesos, un increment de parelles que amb la crisi l'amor ha saltat per la finestra? Clar, és que això ha passat. Doncs em porta aquesta malestar i aquesta malastrugança cap a casa i llavors en la parella no t'hi pots recolzar perquè la parella també està vivint el seu mal moment. Doncs anys de bona comunicació i de confiança sí que no han pegat estralls, però les altres parelles sí que hi ha hagut un increment dels divorcis. Estem parlant de parlar i escoltar, perquè a vegades que també la comunicació... No, jo parlo molt amb la meva parella, però un moment. Clar, això és com la gent que diu jo estic molt amb el meu fill, però estic al sofà i el meu nan el tinc enxufat a la televisió. Això no és estar amb el teu fill.
Doncs parlar amb la parella vol dir ficar-me en el seu lloc, o sigui, la empatia és la capacitat que jo tinc de què em vol dir aquella persona. I a vegades les parelles els dic, hauríeu de fer una cosa que en psicologia se diu parafrasear. És a dir, tu em dius una cosa, jo faig l'acte d'entendre i llavors jo li dic, tu em vols dir això, això, això. Si la parella em fa sí, perfecte, t'estic escoltant. Però si jo a la parella li dic, escolta, això que m'has dit és això, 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 la parella fa no. Realment tinc un problema, no estic entenent el que la meva parella vol dir. És el mateix que passa a nivell sexual. Mira què et faré, un tomba, un gira i mira pa Cuenca.